final, al segle XIX. I, clar, ahir va ser ja un desmadre de fàbriques de tot tipus. Es van crear 175 fàbriques de teixits, 74 papereres, n'hi havia d'alimentació, misfera, comerç, bueno, allò va ser un desmadre. Clar, es va integrar tot el món a treballar, dones, homes i xiquets, inclús menors d'edat. Clar, aquells treballs eren horribles, era una explotació total. Ara, això què va passar? Que la gent estava contínuament en el carrer, revoltes n'hi havia contínues, en van haver molt famoses i que van acabar molt mal. Molt mal. Per això vos dic que des d'aquella època que en el qual s'està lluitant per els drets laborals i per la igualtat entre dones i homes, ja fa molts anys que es va començar. Després ha anat escampant-se. Aleshores, totes aquestes dones que participaven en moltíssima quantitat de les empreses portaven màquines tremendes, com això, o sigui, no sols fent faenes delicades de passar quan alguna peça estava mal, no. Faenes fortes. En la fàbrica de Olives l'Espanyola, que tots la coneixeu, treballaven 300 dones i 6 homes. O sigui que hi havia una quantitat de dones tremendes involucrades. Bueno, totes aquestes revoltes van conscienciar a la gent en sentir-se classe obrera. Però, claro, estaven poc organitzats. Aleshores, com era l'època de la República, es van crear els sindicats, i estava, per exemple, AIT, que tenia mogolló d'afiliats. Claro, ahí ja es va organitzar un poc més la lluita obrera. I ja van a començar a aconseguir-se coses, però ja a principis del segle XX, crec jo, si no ho he llegit mal. Que ahir van a començar a tindre hospitals benèfics perquè la gent no tenia, la que no tenia diners no podia pagar-se i la medicina era privada. Es va aconseguir una compensació per quan hi havia accidents, la jornada laboral es va fer més curta perquè era eterna, els salaris van muntar un poquet, les dones no feien horari de nit, en fi, tota una sèrie de coses es van aconseguir. Però les dones estaven sempre en el carrer, bueno, i després en casa, la feina de casa, tindre els fills, tot això a continuació. O sigui que dones valentes de veritat, com totes vosaltres. I després, doncs mira, va vindre la dictadura, que pena. I ahir es van perdre moltíssimes coses, molts drets i quasi tota la llibertat. Ahir a les dones ja van a començar a reeducar-nos de nou i a dir-nos que nosaltres teníem que estar en casa, tindríem fills, cuidant a l'home i totes aquestes coses. Després ha vingut la democràcia altra vegada i s'han continuat aconseguint moltíssimes coses. Estem molt millor que estaven els nostres pares. Jo, per sort meu, he vingut d'una família obrera. Ma mare treballava en el bambú, que era la fàbrica que feia els paperets estos que enrotllaven el tabaco de fumar. Les meues ties treballaven en fàbriques de fum i bola de ferris i es van jubilar en l'empresa. O sigui, que elles van continuar treballant perquè sí. I fins avui. Aleshores, aquestes pioneres han lluitat molt, però nosaltres hem de continuar lluitant, perquè doneu-se compte que cada vegada que la societat és injusta, les que més ho patim són les dones. Per això, continuem caminant, dones i homes de la manera, i lluitant. Se li ha olvidat una cosa molt important. En aquells entonces van aconseguir les sales de lactància. I què aconseguien? Unes sales on la gent... On les treballadores anaven a donar a mamar. Els pares es portaven els xiquets, elles donaven a mamar i s'incorporaven de nou al treball. Això m'està escapant. Això per no dur paperets. Pues jo anava a dir-li-ho, però dic, no ho clavé la pata. Jo anava a dir-li-ho, perquè jo anava amb un xiquet a que donava a mamar a sa mare. Jo anava a la que donava a mamar a sa mare. Aquestes coses. Sí, jo anava a dir-li-ho, però dic, no clavé la pata, no sé el que... Que n'hi ha massa gent, clar. Inclús xiquets i tot, menors d'edat. Pues bueno, després la gent es va quedar molt calenteta amb l'alcalde i les dones el van arrastrar i li van tallar els cataplins. Sí, i com el van arrossegar en un carro, ell se li coneix com l'alcalde Pelletes, perquè li van fer una destrossa. Quan el posen molt xulo el diuen acabaràs con Pelletes. I se inventava això, sí, vale? Un poquet, vale? Vale, pues, em diuen Carmen Juan, descansé. Y la persona que tenía que hablar por motivos personales, pues avui no podía. Entonces yo me fui càrrec de dir, com ha viscut tota la vida a prop, sé poco más o menos, ha parlat també amb ella i m'ha explicat algunes coses. A la persona que tenia que parlar, que diuen Carmen Micó, és
lechera, però no de professió. Ha sigut lechera perquè l'home tenia vaques i s'han tingut que posar a col·laborar en el negoci familiar i tot això. Ella va començar a repartir llet. La llet, ahir es venia llet, estava la sogra, la gent que volia anava a la lechera o el pitxeret, 1 litro, mig litro, el que volies. I elles van decidir, després de, quan ja havien tingut els xiquets, van decidir d'anar a repartir-los per les cases, una perquè la gent els ho demanava i l'altra perquè no guanyaven el mateix, anaven a distribuir-ho, per dir-ho d'alguna manera, que si venia el camió i s'enduia la llet sempre era més barata. Així tots els dies a les 7 del matí venia un camió, carregava les letxeres grans i se les emportava. Jo quan estava agitada i sentia el camió ja deia són les 7 del matí, perquè era puntual tots els dies a les 7 del matí. Elles treballaven 2 hores pel matí i 2 hores per la vespre. Anem repartint llet. Els homes es guanyien a les 5 del matí i a les 5 de la vespre i elles sobre les 7 o això anaven a repartir, anaven inclús a les casetes de casa. Bueno, això. Anaven en un camió i elles s'encarregaven de baixar-ho a les cases i repartir, no? A veure, el camió ho carregava i se ho enduia a la letxeria. La llet que elles no venien així, però clar, i la llet se la pagaven més barata, entonces elles van decidir anar a repartir pel poble també perquè la gent... Entonces el preu canviava molt d'una cosa a l'altra. Elles com ho repartien? Porten cànters, porten una carretilla? Sí, elles al principi no sé si anaven a carretilla, jo les he conegut sempre en una furgona, en principi les portava, així jo ja no les he conegut, perquè elles van començar ja igual un poc més tard. Elles anaven, els homes tenien una furgona, duien les letxeres grans darrere, elles anaven mesurant un litre el que volien. I anaven casa per casa o per barrios, la gent abaixava les letxeres o tocaven al tinte i anaven repartint-ho d'aquesta manera. La sogra estava tot el matí així i sí que tu venies en el pitxeret o en la letxera. A mi m'agradava personalment anar en el pitxeret perquè d'allà se pegava un traguet tot. Estava molt bona. Ma mare sempre em marmolava i dia que s'ha de bollir primer. Jo dic, em pensa que la bolli la tia Adelina perquè està calenteta. No és que l'havia bollit, està acabada. Antes la manera de pasteurizar era bollir-ho i bollir. O sigui, elles van acabar de repartir la llet quan Sanitat va dir que tenia que ser total, tenia que passar per les centrals i pasteuritzar-la i així. Entonces van acabar elles de repartir. Carmen està casada, té 3 fills i va començar a repartir llet després de tindre els fills. Ella és lletgera perquè es va casar en el de la llet, però no d'això. I com s'apanyaven els xiquets? Doncs els xiquets ella diu que se'ls deixava vestits i si es repartien llet al voltant d'ací, quan era hora venia, els agarrava, els duia a Cervantes perquè li pillava més prop i d'aquesta manera s'apanyava. I de vespre els deixava jugant en el Calvari, quan la sogra sempre tenia la porta oberta. En el Calvari antes es podia jugar, de fet era el parc que n'hi havia la majoria dels xiquets venien a jugar. La sogra es pegava una miradeta i com eren 2 horetes pues ho confinava així. Però no tenia sueldo, era una ajuda que feia en casa. A veure, la jubilació ara sí que cobra de jubilar, però és perquè ella després ha treballat. Després de repartir llet, tenia una màquina en casa, treballava per Zona Naval, treballava al Passil, treballava per allà i sí que li pagaven, d'això sí que li cotisaven un segur, a lo millor no complet, però hores, i gràcies a això, a l'altre treball que ha fet, cobra jubilació. Més coses, ja no sé què més coses. Carmen, la jornada, de dilluns a diumenge. Elles fent 2 hores pel matí i 2 hores per la però tota la setmana, dilluns, dimarts, dimecres, diumenge, dissabte. dissabte. Els diumenges no ho sé cert, però em pensa que els diumenges l'únic dia que lliure. La llet que la persona que ne volia més quedava el doble i així. Estava igual a casa perquè me la portava a mi. Era totes les dies de la setmana. En lo que és ella seguir d'alguna manera valorar per fer aquest treball, pues diu que les dones eren molt agraïdes perquè hi havia una diferència molt gran de la llet que compraven envasada a Isa,
I després, algo que a ella li se va quedar molt gravat és que quan anés a dir, que el preguntaven professió, antes de dir res posaven sus labores. Entonces ella una vegada no se'n recorda on va anar i va dir professió, va dir, mira, és que jo repartís llet. Diu, pues entonces trabaja en el comercio y ya dijo. O sigui, que són xogotetes coses, però que la dona d'alguna manera sent que el que està fent està valorat. I ja no sé què més puc dir. Les vaques estaven sempre en el establo, no hicieron el campo, sí. a pasturar. Sí, era un pati grandíssim, no hicieron a pasturar. Vale. Lo que sí que pasa es que antes yo recuerdo que no es donaven pienso. Ells tenien herba plantada i quasi que tots els dies en un carro que tenien, venien el carro ple d'herba, el carro feia una oloreta que donava gust anar darrere d'ell. Sí, hi havia gent que es dedicava a vendre herba. No, ells tenien... Mi abuelo era herbero, sí, però n'hi havia gent que... Pa granges, pa... Sí, però això ja era més a lo millor pa granges de conills i tot això. Estos tenien panecaes, perquè les vaques era tots els dies un carro d'herba. Ells tenien horta, plantaven la herba, anaven a segar-la, o sigui, no era soles a guanyar les vaques i tot això portava això. Ja no sé què més dir. En Caca acabaven la jornada de les 2 hores de reparto a escurar lecheres, que ahí també molta feina. Quan venia el camió de camí m'imagine que on descarregaven la llet la rentarien, però cada dia escurar lecheres. Les rentaven, després quan acabaven de repartir la llet en els cantes que elles duien els cantes d'alumini i després era d'acero inoxidable, es escuraven, es deixaven que secaren, que estigueren ben sequets i no era 2 hores a soles, era pràcticament tot el dia, però bueno... Igual que hi ha també part de lo que és la letxeria i moltes altres coses que no se veurien. Vull dir que aquestes 2 hores segur que eren 4, 5, 6 o més. Sense comptar les hores que estarien atenguent a la família, als malalts o a qui tinguin que tindre per allí. Vull dir que... Sí. Dels animals s'encarregaven els homes? Els homes, sí. De munyar i de tot. Sí, de donar-los a menjar, de tot. De netejar les quadres i tot. L'únic que feien, que jo recorde ja més a última hora, tenien una màquina d'esmonyer i elles sí que s'encarregaven de netejar-ho això tot minuciosament perquè tenia que estar tot supernet i jo he anat molt i sí que les veia espera que vaig a netejar la màquina d'esmonyer vaig netejar la màquina d'esmonyer i això. A última hora, a mi me la portaven també a casa, recordo que era desencarregat, i l'última hora eren paquetets. Perquè les obligaven a portar un paquet de plàstic, tallaves i posaves. Això era ja l'últim, i ja s'acabó. Era com un triàngul i després ja van prohibir això. Sí, és això. Però l'última hora va ser això. Sí. Les obligaven a que estigueren, no la podien prendre tal qual. No, això estava abollida ja. Això estava abollida ja. I ja estava ja pasteuritzada. La lechera que és eixa tertulieta, eixa cosa familiar, la lechera, tu, com esteu? Ai, com estàs? Que ahir estava veixina guanyant, eixa cosa bonica. Era una relació, però ella diu això a ella li omplia perquè no era sols la lechera que duia la llet, tenia una relació. I després una altra cosa que també volia dir jo. Una altra coseta, i en això acabarà, perquè... Ara m'ha quedat en el... Ah, sí, no, la Julieta em va servir fa poc. Una altra cosa que també recorde jo, haver anat i haver vist el fill d'on estaven les vaques i dir, mare, esta lechera vindrà fulaneta que és pel xiquet, perquè els xiquets, els que bevien soles llet, però que estaven en el període de lactància encara, els que bevien llet de vaca tenia que ser sempre de la mateixa vaca. No sé per què el metge jo diria que tenia que ser sempre de la mateixa vaca. Esta vindrà fulana que és pel xiquet i té que ser de la mateixa vaca. Són cosetes que jo al estar prop d'ahir anar veient. Una curiositat és que aquestes dones que en teoria eren 2 hores que segur que serien tot el dia pastraes, però el reconeixement després de tants anys que després resulta que si no treballen en una fabriqueta o el que siga, pues les pobres persones no haurem tingut el de demà ningú reconeixement per almenys de dir respecte a un seguro, una jubilació, una pensió, perquè a vegades on hem fet coses que fa 4 dies no teníem pràcticament
quasi tenim molt poc, i també hi ha que valorar un poquet i se peldaña que han pujat, i se escalonet que hi ha que seguir pujant, però hi ha que valorar també amb gent, no? Jo conec a dos letxeres que es van apuntar a l'empleada d'hogar. I gràcies a això cobren la pensió ara. Ells anaven en el carro amb les letxeres i a última hora es van apuntar a empleada d'hogar. Per cert, una coseta, antes de parlar de les dones valentes d'Alcoi, així hi ha alguna dona que hauria treballat en ferris o en alguna empresa tèxtil? Molt bé. Dic ferris o qualsevol, vull dir, perquè si alguna vol contar alguna curiositat o que en defensa de les dones, que, bueno, que per a l'Alcoi, però si tinguem també molts exemples en la pell, en el textil, i que si algú vol contar alguna anècdota o alguna curiositat laboral o personal o... Això diu a ta mare. La mare m'ho deia totes les dies, però... I quan vaig fer això li vaig dir que això de dones i diu, bueno, bé, tenies que posar-me a mi a la porta. I diu, ja ho sé, però això no quedaria molt lleig, això quedaria molt lleig. Jo volia posar a ma abuela i em va dir, no, posa a mi, que jo... Jo contaré alguna anècdota. Clar que sí. És que ma abuela vivia així. Molt bé. Ma mare vivia així i va passar molt bé així. I ja ho sap totes aquestes coses. Però estem en el punt més alt de Canals, per si no ho sabeu. Este punt és el més alt de Canals. Antigament venien els carros, els cubes d'àvia i tiraven l'àvia i no sé. Era el puesto de l'àvia de Canals. I per cert hi havia una font així a la baixada del carrer i van escalar perquè diria i vull dir que aquesta plaça és d'allà especial de Pacoche. Les cases d'esta plaça tenen per sempre cova. Sí, jo m'ho vaig callar, però... I fa la creu. L'altre dia van haver un grup polític, perquè jo soc vicepresident de la Junta de Jubilats de Canal. Va haver un grup polític que va vindre allí i va dir que allà aquesta plaça està gran com està. Que en vez de ser un parc de jugar, això convertir en un pàrquing per cotxes, que se podia condicionar algunes zones pròximes per aparcar i vull que recordeu que aquesta plaça pot ser com la Culla de Crispins, si recordeu a l'Ajuntament, que allà fan coses, espectacles i coses. I així estan només cotxes i cotxes. És una plaça molt bonica. Doncs que repliquem la proposta, si està la regidora de Pats Jardins, a veure si se ho apunta i per lo menos... Tinc d'algun escrit de totes les coses que tot molta en Canal. Familiar és que hem tingut pares llauraors fent el cacau i el duien així a la placeta a secar. Però vaig a pegar una visteta al cacau, a manejar-lo en la forca hasta que secara. Quan plovia, tota la gent del veïnat, anem a ajudar-li a fulano que té el cacau escampat i li se banyarà. Sí que donava la plaça, depòsits, cacau, taqueria, que ho diu la sopa, que siga... Un centre cultural d'aquell entonces. Molt bé, molt bé. Com ha sigut la seva trajectòria, què li ha ensenyat a Bogar, alguna curiositat, en quines condicions de treball estava en aquell entonces, i això. Bon dia. Bon dia. El versió de la Boga és que nosaltres agarrem de Mascarà i el Boga a casa meva pues me enseñaron. Entonces la Boga ve la artesanía de un lago o siga río, pasearla. A nosaltres ens toquen per telèfon i diuen, bueno, quants quilos volen? I veient els quilos que volíem, i enseguida va agarrar i van portar el camió. El camió, quan ve, posen enfilats les garbes. Luego después tenemos una bassa gran, arreglo lo que es ella, porque tiene que estar pues, seca, ¿sabes? Y enseguida agarrarem y digo, bueno, va, anem a Mogar. Yo me vaig a ensenyar después de casarme. A casarme, ja sé jo, pues lo mateix. Hi ha una xicona que estava al costat de casa també, que em pensa estar por ahí, és Paquita, i allà pues, han estat molt de temps, de nit i tot, treballant. Com ha criat la família? Pues com ha pogut, però molt bé, perquè no han fallat escola ni han fallat res. El dinari tot a punt, ¿sabes? Així que això és. No, contemos quan vostè, el seu home se n'anava per la boga i vostè estimava els xiquets, el negoci, i vostè era la que demanava la boga, que sabia la boga que es necessitava. És que quan venia la boga, nosaltres per banyar-la, tenen que estar banyar per la nit, s'han de va, pues agarrar i per treballar. Y entonces el home se n'anava, pues yo tenía que quedar en tota la tropa que tenía. ¿Cuántos fills tenia? Tenía 4 fills, pero después que me quedaba en los mogadors, yo a fin de comptes de los mogadors. ¿De fills en mogadors?
dels que venien a treballar. Ella era l'home era l'embogat, però ella duia el negoci. No, el negoci lo portaba mi mamá, se comprens. Y entonces, pues él se normal portaba yo, a fin de cuentas del café. ¿Sabes? Y entonces vas a agarrar, y él se va un día a Catarroja en la moto. I en el port de Càrcer em va con un bar a extremo de casar-me. Això ha sigut una història. Per això te va dir a tu que si contant el llibre en què guanyaria. Antes de casarte... Després de casar-me 3 mesos. Sí, i pega un bac a teu home. Era un bac i es feia càrrec del negoci. Ahí en el port de Càrcer ni a la carrerilla. Pues entonces ahí va caure. Així que... I tens que fer tu càrrec de tot el... De tot, d'estar bé. De la família, dels embogats que venien, del teu home, no? Del teu home, perquè estaria mal. I del negoci. Después anava jo en un carro a agarrar y a repartir feina. Anaves a repartir feina a les cases. Sí, anava a repartir feina. Què dona? El que és la boga... La boga i les cadires. I les cadires perquè I si ara mateix venia, s'oferem l'amo, 800 cadires per embogar. Pues nos tocava sin dormir, fent café amunt i avall. Y entonces llegó una chicona que vivía así, que bien pequita, y ella pues hasta allí, hasta de cañón, iba con yo, ¿vale? I si queis de matí, com te apanyaves? Tu baixaves baix a embogar? Jo m'alçava al matí, la verdad que m'alçava al matí, agarraba y hacía la más faena. Y luego después... ¿Al matí qué sería? ¿Ya es 4 o 5 del matí? No, a las 6 ya m'alçava jo, a les 6. I entonces agarrava i feia tota la feina. Quan s'anava el xiquet a l'escola, a les 9, pam, el dinar a punt, saps? I quan no s'adormia la xicoteta, pues jo embogant i una missió directa, taca. Que el patimó, però... I després allí estan els teus fills en les fotos, també se van fer embogadors? Sí. O quan venien d'escola embogaven? Mira, este es el Mohamed. Este soy yo. Este es el chocolate de la torre. No sé ya con ese. Este es un tío, Enrique, el que tenía el xiquet, el fills, repartint cartes. Cartero. I esta és la meva germana. Embogàveu tots? Sí, ahí no n'hi havia molts. I per cobrar, i per seguro, i tot això, què? Seguro entonces no n'hi havia seguro. No estava jo tampoc. No estava ni el caso, ¿no? Imagina. El caso sí, es una falla, Pero claro, el caso pero yo te la conté porque yo patito así. En quina edat es queda vostè sense l'apoyo del seu marit? Als 46 anys. I els xiquets xicotets? La xiqueta tenia 9 anys. Va ser 3 mesos de fer la comunió i se va morir. I vas continuar en el negoci? No, vaig hasta 3 anys que el meu fill va posar la tenda i jo vaig tindre que buscar-me el pan tot per ahí fer feina. ¿Y va a cotizar algo en 33 faenas? No, porque yo no iba a la fábrica. Antes de casarme no iba a la fábrica. Y a mi padre te lo caen a la fábrica. Y cuando se va a casar se va a ir de la fábrica. Claro, si no hubiese sigut el mame, el negoci que tenía, pues yo no hubiera eixit. Ya está continuando. ¿Que on anava a Ferris o alguna...? A Ferris, sí. Paquita es la que más estaba ahí de mí. Sí, me ho va dir quan venien ja. Sí. És que també és una companyera embogadora. Ja anem parlant tu quan venien. Sí. Ella la que es quedava amb mi, jo feia cafè a tots els xiquets perquè no s'adorgueren i en un moment entonces se anava a buscar faena y entonces me lo portaba y así también. Y yo trabajaba para bollería, para Bonall, para Empeñén, para molts puestos. Treballava. Bueno, que han estado... ¿Y encara sabria fer això, vostè? Yo sí, claro. ¿Y no enseñaría algú? Yo ahora no. Yo... Senyora. Hi ha molta gent així encara. Sí, el fill sap embogar, hi ha molta gent que sap Sí, embogar. el meu fill sap embogar. El meu fill em dona cadira en embogar ell. Y por la rejilla también. De estos alrededors No que joves, sí que Sí, hi ha molta gent. Sin cultura total perquè jo no, mai he vist treballar de la boga, però el material no se trau. Ya tú has dicho que del río, caña. Del río y del lago. Entonces agarraban y embogaban. Tallaban la boga. Y la secaban. Una vez que estaba seca, nos parlaven por Però que és teléfono. una planta que creix Sí, això es diu la enea en castellà, que es diu puro boga, que és una planta que la veureu per exemple en el riu Bartolomé, que té una espècie de fulla allarga i fa un carbó puro marró, que això és la flor. Fa una espècie de
punxó en un canut que molta gent això ho tallava i s'ho posaven les entrades el problema és que quan ve la primavera s'auri, fa l'abuelet i s'escampa i és un desastre si te ho pones que té l'hilaca o alguna cosa el puro boga o puro boba també se diu i esa planta és una planta blanca en castellano se Enea es diu Enea i en valencià puro boga també fem de blanquet que és una matèria que també l'han espai perquè allà però és una planta que està en un ambient molt humit com el jonc, junco, o la puroboga, o el mimbre, la mimbrera també sol estar en jocs de riu. Les moles, tota aquesta zona... Sí, ahí també han segat i no han portat mal. El que passa que sol estar com ara en les moles, en la part de dalt, en el triturador que diguem, que són on se posa més l'aulla i està més per a l'aulla, ahí se sol criar més. Però ja no sé tant com Josefa, la tallàveu, la secàveu i després en les bases i que has explicat la tornàveu a posar en mica. I arreglo la llarga que era, la banyàvem i la crema s'endemà per treballar. Per treballar, Porque seca no podía ser, porque la seca tenía que sacarla, tornar a secar y luego hacer galves. Y entonces el morato recién tocaba, Ricardo, ¿cuántos kilos? 2.000 o 3.000 kilos o 6.000. Nos portaven, la pilàvem ahí en casa. Ahí, ja està, sí. José Pamatur, el brot de l'any passat vam fer una certa exposició en la que parlàvem de l'ús de les plantes de canals i entre altres va vindre un xicón que va anar arrastrant pues ell va vindre allí, ens va ensenyar vaig ensenyar als xiques com embogar si que es portàvem el que era la boga perquè la tocaren i van a embogar una caïra venia mogant vull dir que els xiquets de canals l'any passat es van mostrar un poquet aquestes coses el mimbre, el jonc, tot no han fet rejilla també y hemos han agarrat la màquina tàctica del Mohamed que se llama quizá una que ella para hacer un fil però algú ha continuat els fills? Hemos fills del que cae el moble molt bé i se encara agarra i el mobilicato pues també si algú vol aprofita dir que no un fill encara en boga i fa rejilla de tot i les antiguament totes les cadires eren de boga hi hauria mogolló de feina però ara y sombrilles del tío porque no tengo un retrato yo os lo enseñaba quan feia tot això unes sombrilles a Benidorm a Gandia a tot sombrilles de boga claro dices que entonces el meu fill treballant i era de donar eso es molt bonico però com em va demanar no lo ve lo de la boga sí, també m'agradaria reconèixer perquè ella està dient de ser una pionera en l'organització industrial és dir, si era una dona que estava portant a treballadors i tot tenia que estar organitzant la feina muy mal, tu tenia problemes de les 12 ahí esperant i la respectava quan te sent d'escola organització d'empresa ahí va eixir i els homes la respectaven els treballadors l'escoltaven i les qui portava la bolsa de Pichicuel? La portes tu? La tenía ahí, ahí la tenía. Yo también tengo costumbre por la bolseta estaba ahí protegida, ahí, la bolseta ahí. Bueno, que cuando iba a hacer una pregunta. Bon dia. Hem estat també i ens haveu explicat com era la criança, però a mi també m'interessa, abans de la criança, com era el període d'embaràs. Vostè no faria, però estaria treballant fins a l'últim moment, amb la pànica que li arribaria a la boca. Hasta un día, que era mayo, el primer, y estaban bogando. Y yo dije a mi dije, está la fada, dic, pues anem on? Anem on? Sí, a la festa. No, a contra la festa. I enseguida me'n vaig. I ja dije, m'intenta més, m'agarra un dolor, i mira, per a casa. Y lo hacen en los reyes, Para que venien a casa 6 kilos te daban un 6 kilos. 6 kilos. Sí. I Josefa, vostè una vegada el va tindre a continuar a la marxa. Continuar a la marxa. El període de repòs no res, 2 o 3 dies. I el va tindre així a casa? Totes menys la xicoteta, que les tindran a fer. I venia una comaré. La groseta. Doña María, que tenían 2. Pues venía Doña María. Una era la guapa y la otra era... Pues la groseta. Sí, així que... Era tinc que ser de xiquet molt bé tinguts. Molt atesos. Sí. Mai en la vida... Ai, què m'has fet? Això perquè no t'ho mirat. Hemos ido en el despegue. ¿Y quién le va a enseñar a usted? Criar. No, criar, a hacerlo de la boca. Claro, cuando me casara voy a cosa de ell. Bueno, pues moltes gràcies a la Marina i donar el detall.
Bueno, ja estàs tots? Ha quedat sempre allí. Bueno, conegut, ara vos presenta Rosario. Ella ha sigut una ama de cria, un ofici que la gent no coneix, però que era freqüent en els pobles quan les persones que tenien criatures no podien atendre-les. Eren unes persones que gràcies a elles les persones podien treballar o podien anar-se en algun lloc, perquè anar-se'n a València abans no era com avui, que va i torna el mateix dia i coses d'això. Així que agrair-li a Rosario, ara mos comentarà un poquet. Rosario, ara mos comentaràs un poquet a tots. Com li dient, el que feia. El que fes, quina era la tua professió, què era això d'ama de cria. Mira quina foto per ella. La de la mamella no és ella, vull dir, hi ha la foto de baix, però hem agarrat una foto d'una ama de cria. No, és que jo segur, ama de cria no he sigut, ha sigut que Josefa, jo tenia la meva filla, i en això, als 8 dies, va néixer el teu fill, i ella no tenia llet. Que no havia vingut, i com ella estava donant... I ella va vindre i va dir, pots fer el favor de donar-li ma mare al meu fill fins que em vinga a mi la vinguda? I vaig estar, no sé, 8 o 10 dies donant-li ma mare a la meva filla, que és la meva filla d'ella, i al fill d'ella. I donaves a la vegada al teu fill i a la filla d'ella? Sí, estava donant-li a ma mare, que és que jo tenia molta llet. Tenia molta llet. I entonces... Sí, una vaqueta, volta. Entonces, com tenia tanta llet, pues ella va demanar aquest favor i jo, amb molt de gust, li vaig fer aquest favor pel xiquet, que és com si fos fill meu. Però, Rosario, com tu hi ha més gent en el poble que feia d'ama de cria, vull dir que ma mare precisament també em contava que ma abuela anava a Ferris, ma abuela al morir i tal, ma abuela se'n va a Ferris i cria, la veïna va criar en part a ma mare, això em contava. No, hi havia més gent com tu, no? Jo va ser el xiquet de Josefa, d'ella, que em va demanar aquest favor, que li va vindre la lleta d'ella, i quan la va vindre la lleta d'ella, pues ja no li vaig donar a ma mare. I d'això no cobraves ni... Cobrar que va, entonces cobrar... No fotis res, no? Donar la mamella els demés... Mamella, la llet, igual que una vaqueta que pare, el meu llibre allà igual. Jo tenia molta llet, entonces, sí, i vaig donar-li a ma mare al xiquet. Se feia com a favor de veí, perquè antes en este carrer era molt de tauleta al carrer... Molt familiar. Així és que este carrer vam començar a fer molt les cases. Entonces ella tenia la seva casa allà baix, jo la tenia així, i ahir van començar a fer aquestes cares també, i trem una taula, un o tres a sol, altre tres a i tot el sopàvem ahir. Que era diferent veïnat avui en dia. I contamos això que me vas contar de quan anaves al mercat, que te deixava... Jo al mercat, així Leonilda, ahir dia Leonilda i Julio, que eren com si fora més que família. Jo m'anava al mercat de bon matí, a les 6 del matí, li tocava el timbre, s'alçaven agarrant a la meva filla, s'agitaven al mig, i jo m'anava al mercat i quan venia la replegava. I ella s'alçava de matí, quan s'alçava al matí tocava el timbre i els meus fills els enviava a escola. I tu treballant? Jo al mercat, sí, jo anava al mercat. Jo m'ho cosia i m'ho venia. M'ho cosia tot i m'ho venia. Davantals, fijames, casers, tot. I anaves i venies al mercat? I anava al mercat i eren 5 de família, m'ho arreglava tot. Jo no tenia àvia ni res en casa, tot m'ho arreglava. I la filla encara venia i els xiquets en casa a dormir? Els xiquets, que eren majorets, els xiquets ja... Tu sèries ja... Ja, el meu majoret tenia 8 anyets, l'altre tenia 6 anys. Majoret, 8 anyets, 6 anyets, i ells anaven a casa a dormir. Es feia la llet, ella es feia la llet i els envia a escola. Quan jo venia del mercat, fer el dinar i per les presses a l'escola. Antes de 8 anys eren majors i avui en 15 encara... És la diferència de la necessitat. Jo tenia que anar al mercat precís i tenien que llevar a la sèquia, a escurar a la sèquia tota la sèquia. Perquè ara llavora sí que haurà... Que no tenen llavora ni res. Ara no tinc res a queixar-me. Això era tot molt bonic, però entonces no era tan bonic, no. Entonces era... Tenia que anar a la sèquia a llevar, a escurar, a tot. I averiguar-te els 5 que érem i cosir meu jo, que m'ho cosia tot, en una rematadora i anar a vendre. Tienes que... I el meu Luis me se va perdre en Albacete. El meu fill, en Albacete. On vas anar al mercat? El mercat d'Albacete.
i el tenia dormint darrere d'una caixa. Tot el matí buscant-lo, però ell va anar a la policia, va anar a tots els puestos, no ho trobaven. I el tenia dormint, quan vam arreplegar i tot, el meu home diu, anda, si no m'on anem, de passetes, i quasi molt que em tingui que quedar. I encara els que estaven allí, els venedors, diuen, així s'han perdut xiques i no s'han trobat. I seria empacar les dos, vaig obrir una caixa i vaig ser embotit de la caixa. Que s'havia dormit allà. És que s'ha dormit a plantar, s'ha dormit a... Que penses que no han passat? Si aneu als mercats, Sant Fora, no? Si aneu al Bacetes, recorreríeu el que farà falta per ahir. Anàvem per ahir molt, anàvem de ruta, a mi m'anàvem de ruta, m'ho enduia a d'ella o a l'altre, sempre de ruta per ahir. Si us aportava alguno per ahir? Sí. Han treballat molt en esta vida. Jo volia contar que el tema de les mares d'ayer, també una història particular, que ma mare era bessona, no? I el germà sempre estava malalter, bueno, al final va morir als 2 o 3 anys. Però bueno, la qüestió és que al ser bessona, ma abuela no es podia criar els dos. I uno sí que li va pagar a una dona de Bolbaite, saps? A una ama de cria sí que li va pagar, ella es va criar al xiquet i a ma mare la va portar a Bolbait. I diu que li donaven llet de cabra. Després de pagar-li tot, però bueno, això és la meva història. No ficaré que és per ahir, però... Nosaltres sí, era perquè eren bones veïnes i era que me va demanar ella i jo li vaig per aquest favor. És la història que m'havien contat. No, que jo li vaig per favor. Una cosa, faig pam, i no diuen com ho has dit. Antes era com si fos... El carrer és que era una família, eren tots familiars i tot això. Si era com avui en dia, me toca la casa del front i no sabes qui diu així, això, entonces era diferent. Era molt diferent. I la motilla només se perdia en Castelló, Castelló va planar, només se perdia vega. I la última mala vaig tenir que negar una cadireta, no recordo, que me se perdia. Mogudeta que ha sigut una. Així és que ha passat el meu, per mercat i tot ha passat el meu, saps? I el dimarts els punyols. El dimarts els punyols. No, i que jo... A l'escola, sí. El dimarts els punyols. A l'EPA. Diga ella. Els que fem en els colors. Almenys 8 quilos que ne fem. De bunyols. De carabassa i de poma. I de poma. Ai, de poma, que bo. Sí. Bueno, no, que anava jo a contar que en tota la naturalesa que ho conta vostè i tot això, lo de amamantar a estar de cria i tal, que avui en dia pues, que tot això ens impacta un poquiu, seguint una cosa que ha sigut tan natural durant tota la vida. Pues jo, la meva anècdota és que la meva filla, la meva neboda, se'n van 3 mesos. I clar, quan jo vaig tindre a Belén, la meva neboda, que ella ja mamava, que bueno, te la ficaves a la mamella i i a mi me ficava Belén recent nascuda i aquella, el que jo tenia tot molt dur i no s'agarrava, i va venir a ma germana que és enfermera i va dir, i esa xiqueta té que mamar. No t'ho dices, i torna-te a ficar, i al final va dir, va, durant 3 dies vaig a donar-li de mamar a la xucutiva, jo ja que tinc els fills ja més blanets i tal, i tu li ho dones a Beatriz. I vam estar 3 dies compartint les xiquetes, i bueno, jo me ficava la meva neboda i allò era... M'ho treia tot, i l'altra que li costava, com jo estava més blanet, pues... O sigui, que són germanes d'ella que diuen, però... Una anècdota així. Perquè s'han agarrat en seguida, saps? Si m'hagués estat dormint i m'alçava en blaur el pesquit, que antes no tenen cunes ni res, com avui dia que tingueu cabassos, tingueu cunes, antes no tenien res, fill meu. Antes en una habitació dormien 5. No és que avui en dia que està totes les comoditats. I em alçava millor més enganxant de nit a ma mare, i m'alçava en un pin més morat que tot això. Eren fartonets de meus fills, han sigut, que han enxuflat. Bueno, Rosario, Aquesta és la història que tinc. pues moltes gràcies ara Marina i Isabel. Este carrer va parar a l'avinguda de l'Ermita. La placeta és Sor Josefa Gitrudes Fito, que fou una canarina dedicada a la caritat i al servei amb lleialtat a l'Orde de la Mercè, a la qual pertanyia, i del que va rebre l'hàbit en 1706, un any abans de la batalla d'Almansa. Va morir a la ciutat de Xàtiva. I una curiositat, un dia com avui, un 10 de març de 1724, quan tenia 67 anys, i està soterrada en el convent de la Mercè, també de Xàtiva. Això són
la xicoteta puntualització de lo que és en referència a esta dona. I això va ser una dona canalina dedicada a la caritat. Júlia és d'aquestes dones que treballen en una professió que prou masculina o masculinitzar, però que així volíem portar-la perquè es doni el compte que les dones poden treballar en qualsevol ofici i ningú ofici és propi de ningú sexe. Per tant, un clar exemple d'una dona de casa, una dona treballadora, una dona canalina i treballadora de la construcció. Com de bo? Bueno, a mi em diuen Julià, penso que em coneixen quasi que tots, si no tots. Uns em coneixeran perquè han anat molts anys caminant a València, altres perquè he vist en la tele, altres perquè vaig a gimnàsia, des que les dones no anaven a gimnàsia, des del principi de los tiempos. I ara, pues, en la construcció, jo primer vaig treballar en ferris, quan algú ha preguntat qui havia treballat en ferris, jo vaig treballar en ferris des dels 14 als 21 que em vaig casar. Després vaig anar a diversos tallerets, vaig tenir una màquina en casa i al final, quan jo no feia res de tot això, ja els meus fills ja eren padrinets, estaven padrins ja del tot. El meu marit treballava en el curtidor i se'n va eixir del curtidor i va dir, pues, jo ara què faig? No es va esperar a que el despediren, se'n va eixir perquè va voler i es va buscar la vida de muntador de pla dur. Quan a 5 canals encara no, això no es coneixia massa. El meu fill no va voler seguir estudiant i se'n va anar de muntador de pla dur en ell. Quan al meu fill li va tocar fer la mili, encara que es va fer objetor, va tindre que fer el servici, ell tenia que anar a soles i jo, com estava en casa sense fer res, vaig dir, doncs me'n vaig amb tu. I me'n vaig anar en ell, de muntadora de pla dur. Després el meu fill va acabar el servici i m'ho anàvem els tres. Érem la família, muntant pla dur. Hem estat en València, hem estat en Calp, hem estat en Dénia, hem estat en molts puestos en Eivissa i a 5 canals també han fet moltes faenes. Maria Ángeles té una estanteria, ve també amb nosaltres, en veritat. Per ahí hi ha alguna xica que també té alguna cosa fet, però, o sigui, a 5 canals s'han fet pisos, perquè mira, sí que he treballat fent pisos de pla dur i nosaltres hem estat tabicant-los. I una anècdota és que en l'any 2005, em pareix que era, ETA va tirar una bomba en Dénia, en l'hotel Port de Dénia, i nosaltres vam estar allí treballant, reconstruint. I això és el que puc contar. Vaig estar treballant en la construcció des del 99 fins al 2007. Tu fes la mateixa faena que tu, o tu només li donaves les peces o no? No, jo pràcticament, menys agarrar una placa jo soles, lo de més ho podia fer tot igual. Perquè més que pesava que era molt incòmode, era una 1,20, no? Quant era? 1,20 per 3 metres o per 2,60 o per 2,50, entonces era prou difícil d'agarrar i ella la manejava millor. Però de més, manejar-la per terra i això jo, i tallar-la la tallava jo, i si ells volien que es tallara algun tros jo tallava, els muntants es podia tallar jo, i si ells es posaven a preparar la faena, jo després anava a rematar-los-la, i ahir, així en la foto esta, es posava una placa de pla dur, es posava el muntant i després entraven els fontaners i els electricistes i per els forats que tenen els muntants passaven els tubos de la llum i de l'aigua. Entonces això ho havies de posar en pasta perquè no es menjaren, perquè no estigueren sols. I aquesta feina també la feia jo. O sea que, a part d'ajudar-los com si fos un manobre, hi havia feines que sí que les podia fer jo. I saber el seguro i tot, ahí sí que saben. Sí, érem autònomos, treballava el meu marit, el meu fill i jo, i érem els 3 autònomos. I com el jefe era bo, el meu marit, quan cobrava, després de pagar tots els gastos, eren 3 parts igual. Això sí que li tinc que dir, que el jornal era el mateix per ell que pel meu fill que per mi. El jornal era el mateix. No, ella no estava... Bueno, però va ser perquè el jefe va voler, que diuen, perquè si no... Sí, per supost.
M'agradaria saber si tens alguna anècdota en algun treballador electricista o el que fora que, no sé, quan anares a l'obra, suposo que algun comentari faria algú. Sí, fa que sí venia comentant-li a Maria Ángeles i a Marina. Me'n recordo que vam aplegar a una obra, bueno, nosaltres érem una empresa es quedava a l'obra i això buscava la subcontrata de la subcontrata, vamos, i això érem nosaltres. I quan n'hi havia un obra que n'hi havia xavals allí muntant, era gent jove i passàvem molt de rato jugant. És de veres que la faena se la pagaven a metres, o sigui, dels metres, igual que quan treballàvem en ferres que han treballat peces acabades, peces cobrades, por ahí igual, metro fet, metro cobrat. Entonces resulta que allí n'hi havia uns xavals que jugaven molt, més que treballar jugaven, però després s'apanyaven i recuperaven, o sigui, ells és així el jornal, però l'encarregat allí de l'obra no li apanyava. Entonces va cridar a l'empresa de Pladur i va dir, enviam gent que l'obra aquesta avui que s'acaba no s'acaba, i me'l va enviar a nosaltres. I el primer dia vam aplegar, el meu marit es presenta i molt bé, ens posem a treballar, bé, el segon dia bé, i el tercer dia ja l'encarregat de l'obra ja ens agarra amistat, ja ens coneix, i entonces li diu al meu marit, diu, ara t'ho dic, perquè el rato que vaig passar, quan vos vaig veure a plegar, diu, vaig pensar, tinc a 6 xavals jugant a futbol i ara només em falta que em vinga, el pare, la mare i el xiquet. Teníem un encarregat que mos deia la família Telerín, que ell deia, m'emporta aquella faena que se vinga a mi la família Telerín. Però també és de veres que a un amanat mos l'han tornat a buscar. I mira que era el constructor d'ací, quan buscava gent per treballar, a l'empresa que ella treballava, volia que anàrem nosaltres. De fet, els xalets de Mira, on viuen ells, els vam estar treballant molt nosaltres. Bueno. No, jo soc Maria, els homes. Ma mare no tenia més diners. Parpadets. Una conegueta María José. Bueno, vos presente a María, mare de María José, del Fort de Mario, i ella ens parlarà un poquet de com va sorgir lo del forn, quina feina a vostè qui li va ensenyar el tema del forn i com ha pogut compaginar el forn en la família. Vale? Mos ho conta un poquet a tots. Pues jo no soc fornera, ni he sigut mai. Me vaig casar amb el meu home que era forner, que era el de la tercera generació. L'abuelo del meu home ja era forner. En aquella època que anaven en els burrets a fer llenya i tenien el forníssim de llenya i tot això. Després la meva sogra ja era fornera, el meu sogre també. I després de 5 fills que van tindre, el meu home, que era el més xicotet, era el que li va agradar el forn. I jo me vaig casar amb ell. I el poquet que sé de fornera, que no sé res, m'ho va ensenyar el meu sogre. I la saga continua perquè la teva filla... És ja la quarta, però ahir s'acabarà. Ahir s'acabarà? Sí. Ni la neta... Ni la meva neta ni el meu net ja tenen la seva carrera, ja no s'acabarà. Sinó que quan esto se jubilen, això se tanca. I tant María José com vostè, com compaginen el tema? Ha vist diferències en com compaginava vostè i el seu home el forn en María José? María José la vaig ensenyar a ser curranta i ella ja ha anat ja el forn. Al costat de son pare, però no, al costat meu no. Jo la meva feina era estar en el mostrador. Perquè per no saber no sé fer una coca enllanda, que no sou creuent. I quan se va fer fadrineta, entonces ella, com li agradava, se va ensenyar a posar tot el que sap, al costat de son pare. Al costat de son pare. Jo vaig tindre la sort que no he tingut pare, ma mare se m'ha vindre a mi i allò me va salvar a mi. M'ha criat els 3 que tinc i m'ha ajudat molt en tot de la casa. Jo
Jo pendent de... No, però tot suma, no? Tota pedra fa paret, vostè estava en el mostrador... Sí. Quan jo me vaig casar l'any 60, encara eren tots els forns molums. El moixent era de pala que algunes dones majors d'ací tu l'hauràs conegut. Es comprava, jo posava l'anilla i el meu home era el que feia el pa. Però vostè la que posava la llenya, mantenia el forn, no? I cuidava els abuelos i s'estava. Però de forn, ni sé fer pa ni sé fer res. Bueno, però tindria que encendre el forn, tirar del forn. Bueno, sí. No, és que és de veres, la veritat. I a la meva filla, com li agrada tant el forn, siga perquè li ho han inculcat o siga perquè és treballadora. A quina hora s'alça la seva filla? A les 4 del matí, almenys. 4:30. 4:30, però venen dies que a les 12 de la nit encara està per ahí bambant. Preparant. Com això del pa ha pegat una baixó tan gran que tots els trellats que hi ha, els supermercats i tot això, doncs, claro, ha tingut ella que treure les arpes i fa un catering avui a fer una hermosada. No hi ha ningú dia que no tingui alguna coseta i això compensa l'altre. Però els forns, estos s'acaben. Però no li queda pan, jo volia comprar i no queda. Així feu pa tradicional. Si vols encara te'n puc donar no. Pues res, era que m'ho explica això, pues lo que m'ho has dit, de que és una faena a sacrificar, que a més de portar, ho acabes de dir, jo he treballat molt, portar la família, mantindre el forn i donar, i estar, que al mostrador algú té que vendre. Vull dir que és un millor. El meu home, quan me vaig casar, me va dir d'ahir que això tu no et maneges. No ho cregues, que el mostrador és molt pesat, que la que no t'arrea així no t'arrea així, la que no t'arrea així, molt pesat, i que a lo millor per lo que siga. Allí me passa una anècdota. Era jo encara novesana i el meu home feia el pa a mà, pesat a mà, i el que avui fan que el refinen ho feia també a mà, imagina't, l'any 60. I va treure un pa més bo, boníssim, dit a Mario, boníssim. I ve una senyora de les de l'any 60 i me'n va trencar dos i se'n va anar sense comprar-me. I això és l'anècdota que la tinc ahí. No li vas tirar el cap a ella? No li va agradar? No li vas tirar el cap a dir... No, ara que ho acabes de dir, el mostrador és molt pesat. Que pareix que siga la feina bona, però tens que tragar molt. Però també el teu home va dir, mare, tu allà mostrador a la caixa. El que parlàvem, la que portava l'economia. No m'ha privat mai de res, ha cuidat a tres abuelos, al meu sogre, a la meva sogra, me se moriren a mi i a ma mare. Els ha tingut en casa, que avui... Sí que n'hi ha algunes. Mira, la meva filla en té dos. Mira si en té prop. Jo m'agradaria contar que la seva filla és veritat que és molt feinera, però sabia també divertir-se. La van tindre de veïna en el piso de dalt i ella i jo no podíem dormir. I van dir, quan a l'Hermenit no el pots de guanyar, t'has d'aliar amb ell. I vam anar un dia i li van dir, escolteu, el dissabte vos sap mal que entrem també a la porta amb vosaltres i així de tots acabem a la mateixa hora. Ens van convidar des d'entonces. Però també ho dic i en veu alta, que la meva filla és faenera, és gastadora, és valenta, però té un costat que va tant com ella. Els homes que ensenyen la sombra, no que parlar de la vida. No. Ell, si no fora per aquest costat, no.
Ha tingut molta sort. Respecta molt a la sogra. Jo el vull com un fill. Jo entre i el besa i tot. I tot. 18 anys tenia. Vosaltres ho sabeu, 18 anys tenia quan va entrar aquí. Jo vaig estar 17 anys en Mutxent. I de Mutxent me'n vaig vindre. Allà que va alquilar, vàrem fer dinerets, que eren les vaques gordes. Això sí que vull que ho apunteu. Eren les vaques gordes, ara els forners tenen les vaques flaques. Gràcies als caterinchillos, a les patates, a tot el que fa. Se tenen que defendre els que queden, però s'acaben. Conforme s'acaben les fabriquetes, que tornem? No. Hi ha que reinventar-se. No, perquè és una feina molt pesada, de moltes hores, descansar de dia de dia no descanses. I si de família, com tens que atendre la família, que té cada escola, o tens que atendre la família? Jo vaig tindre com la meva filla la tingut, que jo m'ha criat el meu net i a la Mònica. Maria, en quin any va vindre vostè a Canal? Jo vaig vindre era 80, l'any que va fer la festa el Nova Llar. Nosaltres fèrem tota la feina, fèrem una porra, guanyàrem una porra de diner. Jo que vinc, dic, ai mare, fèrem totes les festes, fèrem tot, que entonces la sogra era la Anastasia, Maria i Teresa. I que any vaig vindre? Vaig vindre a comprar el forn. Era el meu home festero. Era el teu home festero. Varen vindre a comprar el forn un mes antes. I jo no vaig voler, perquè en Moixent hi ha costum que per Nadal pastissets, com una barbaritat. Avui no serà igual, però vamos. I jo vaig prendre por, jo dic, no, Teodoro, no. Jo, els Nadals, enguany vull passar-los. Colló, i venir a Sant Antoni. Mira la Casa Negra. I hasta avui el meu poble és Canal. Vos ho juro. Jo vaig al bat i me diuen d'on eres. De Canal. Jo dic que de Canal. Perquè no eres de donde pases, sinó de donde comes. De donde comes. Senyora Maria, li tinc que dir per la seva informació que avui en dia que anem tots cuidant-nos i mirant a veure el que és bo per la salut i tot, vas a una nutricionista i el diuen pa de grans superfícies gens, pa de panaderia. Ara te dic una altra cosa. En la situació que estan visquent moltes dones, moltes persones, pues se'n van i compren el pa. Que poden més que volen. I en això s'apanyen. Ara una, com el tenen de matí, i el tenen per la nit, perquè no me digues que avui diumenge que hi ha escala. Sí, però no és pa. Bueno, però les dones, jo també ho comprenc, les dones s'apanyen. Si s'estalvien un duro per ahir, per després anar al bar i fer-se la cervesa. Bueno, pues ara li farem un detall. Mostrar-vos algunes fotos de persones que el seu ofici era llevar la roba. Elles s'encarregaven de llevar la roba, lo millor, cortines, alfombres, totes aquelles peces eren més difícils, o llevar la roba als senyorets. Normalment els senyorets tenien les cases, tenien el llevador, però no tots, i a vegades en tots els rius no se poden llevar aquest tipus de peces per el tipus de brutea i tal. Vull dir, així tinguem una foto del llevador enorme que hi havia. Això seria el Casino Gran, la replanà, i on s'acaba el Casino Gran, que seria ahí més o menos per el BBVA, hi havia un gran llevadero de roba. Estava dividit en diverses parts, i estava el llevadero de roba i el escuraero. Era uno para escurar i l'altre para llevar. D'acord?
però que sapigueu que les dones de casa, per dir-ho d'alguna manera, llevaven roba, però no només ells, sinó hi havia un ofici que també era exclusiu de, a més de llevar la roba de casa, llevaven roba d'altres persones. En Canals estava l'ofici de llevaores. D'acord? Que això la gent igual no ho ha conegut, però estava l'ofici de llevaores. I així hi ha gent que sí que ho diu. Jo sí que ho ha conegut. Veus? Que ho han conegut. Que tinc 73 Veus? anys i ho ha conegut. Molt bé. Y aprofitar... Me permitís hacer un incís de lo de llevar, ¿vale? No sé si sabeu que a Carcaixent el segon cap de setmana de juny fem la Fira Modernista, que la Fira Modernista és tornar al començament del segle XX, ¿vale? I este any un grup de dones voluntàries anem a recrear dones en un llavaor. Ja l'hem fet en una ruta i per si vos aveguis anar a passar un dia veureu l'espectacle. Bueno, i aquestes làmines formaran part d'una exposició que es muntarà una fira cultural per part del grup Feroleres en col·laboració amb el grup, i hem fet referència a les dones llauradores o dones que dedicaven al camp, que en Canals moltes, en la fresa, el fresó, en tot, en el cotó, tinguem el cotó, i el cuc de la seda, que també les dones treballaven en el cuc de la seda, en les olives, i com no també les dones pelleres, també un ofici que a més de que les indústries tèxtils en Canals les dones que han tret en la pell ben valentes, són testits perquè jo he treballat molts anys en la pell, en Arquén, Rodrigo Sancho, Don Manuel, La Serretella, i he treballat sempre allí dones valentes també, vull dir que no perquè siga una faena que avui dia encara està per així, no hi ha que mencionar-la. Dones pelleres, dones en el textil, dones treballant el cuc de seda, el cotó i Esta llauraores. foto del cuc de seda són dones de Carcaixent, en totes les cases, no sé si per així també, però en la Ribera era un sobresalari que tenien criant els cucs de seda. Les dones eren les encarregades de donar de menjar als cucs de seda. Aquestes dues dones estan fotografiades perquè Alfons XII, quan va vindre a València, va conèixer, bueno, i que Alfons XII també venia a Carcaixent, perquè Propet ell tenia molta amistat en una dona de la Pobla. Sí. És que lo dels Borbons no és d'ara. Molt bé. I coneixia que les dones de Carcaixent criaven i donaven una seda de molt bona qualitat. I com ell volia potenciar una altra volta la seda a Toledo, ell se va emportar una colla de dones i altra d'homes per a que ensenyaran a la gent de Toledo a com criar i treballar la seda, els capolls i tot, val? I per això aquesta foto existís encara. Que les cambres de Canals, ja ho van dir en l'exposició que van fer del Brot l'any passat, portar el cuc de seda, sí que es podien veure com posen en fent el capoll i tal. Bueno, pues, els xiquets de Canals, igual que moltes dones, es creen, el que tu dius també, en les cambres del poble, en les pallisses o en les cambres, se criava la seda i es podien treure un duet de xiquets i les persones, això com un extra, no? Criant cucs de seda per a fer seda, vendre-la i treure un dineret. Como lo que tenían antes en este racó de así. Lo único que, per la competència que vas començar la indústria, pues van primer que col·locar un forn de gas, perquè en Issa es podien fer cuites tots els dies. I en Issa no, en Issa hi havia que caure pues cada 2 o 3 dies, perquè hi havia que gelar-se a poc, era llenya, eren prop de 24 hores el forn donant-li llenya. I aquest fum que es trau en l'alfareria n'hi ha molts noms molt curiosos que no es gastem. Això es diuen caldes. Això antigament en Canals hi havia unes 18 alfareries i va haver còlera. Entonces així no va entrar el còlera perquè tots els alfareros van col·locar tots els forns fent calda, estirar-li la llenya però en una velocitat molt forta. No era per calfar el forn, era perquè fera molt de fum. I aquest fum va matar el virus del còlera i així en Canals no va entrar el còlera gràcies a les alfareries. Després, pues sí, això és el torn que antes es gastava perquè això era de 5 generacions.
el meu bisabuelo, mon pare, que va faltar molt jove i vam agarrar ja ma mare i jo, la feina. Jo estava estudiant, però no ho vaig tenir que deixar. Aquesta casa és molt gran perquè en l'alfareria fa falta molt de sol i molt d'aire. Entonces, així vegeu que tinguem unes gàbies. Això ja ho vam fer el meu home, jo, ja més en plan industrial, perquè no podies competir fent amb allà. No ho valorava la gent. I va tenir que comprar una màquina, mecanitzar-ho tot, i la qüestió d'alfareria, d'artesania, quan no me la valoràvem, nosaltres teníem que menjar i criar fills. I vam tenir que deixar-ho perquè no ens apoyaven. A l'alfarero no ens han apoyat en la vida. I això era el forn moro per dins, on se col·locaven totes les peces col·locaetes, soltetes, per a que el foc pogués entrar per tots els llocs. I el torn, això és el més bonic del món. Agarrar un tros de fang en un torn, això ja no la pel·lícula Ghost. Era molt bonic, era bonic. Però és xulo, ahir que tinguem les rodes elèctriques, però si funciona i tot, passa que no tinguem el fang, però es podria comprar. I si algun dia algú té ganes de posar-se a la roda... Mira el fang. Este és fang, no? Este és fang sec. Sí, ja, està molt bé. No està cuit, això no està cuit. No es pot treure. Això no està cuit, això li poses en olla i es fa fang en sang. És argila, no? Sí, fang mesclat en terra roja i blanca. Se l'agarreu així, en la zona de... en Alcúdia, bueno, en Alcúdia Canals... Nosaltres tenim un terrer de terra blanca, perquè la terra blanca té que ser molt grassa, perquè el fang pugui treballar-se, i tinguem un terrer, encara està, ara tenim 4 oliveretes allí, on allà anàvem per la terra blanca. I la roja, mon pare, on veia que innovava en una finca, o Pepe, un home, i era una terra també argilenca, argila, i es mesclava. Recorda que crec que eren 2 parts de terra roja i una de terra blanca. Això anaven a uns bessons d'aulla, que es menjava en aulla, anaven tirant cabassades de fang. Faena d'alfareria és molt pesada, no és qualsevol cosa. I entonces això anava per a unes bases, i aquestes bases anava perdent l'aulla, hasta que ja podíem agarrar-ho en les mans com si fos un xocolat espès, i això ja ho passàvem a altres maquinàries, tot això ja ho han llevat tot, on ahir es mesclava en terra seca. I aquest caldo xocolatat es mesclava en terra seca ja fins que es podria fer manipular. El meu home, que és molt inventor, passa que no li han donat carrera. Com a teu fill? El teu fill i la teva home també? El meu home li havien donat la carrera d'ingeniero a son pare, haver triomfat també. Però mira, morreix. Va inventar aquesta màquina d'ací darrere, perquè necessitaven fer pols. Pols, però que fa talco. Claro, no volien molestar al veïnat. Per la polsiguera. Claro. I el primer dia que va provar la màquina, això es va fer. Tancala, per l'amor de Déu, que veïna, però la robustesa que tenien pobres tots. I al final va aconseguir no treure ni una moteta de pols. Hi ha filtros, no? Sí, una sèrie d'històries, ell no dormia de nit, però ell la màquina la va aconseguir. I entonces, pues, yo tenía sí, que no sé qué para... El pare té carrera, però és una eminència, però és que el fill l'ha tingut la carrera i ara està preparant un coet o espacial, hasta se pot dir que en un canal i està treballant en el astronauta el Luke, o com es diu? Tot filtros en sacs, on anava filtrant-se la pols, i si hi ha, bueno, que no xorre d'àvia, per així, si hi ha les pelles, una altra paraula molt alfarera. La pella és el tros de fang que el tallàvem... És com un tubo de fang, no? És com un tubo. I vas tallant-lo. Un canó de fang que eixia per així, en esta màquina girava en aquests fermers que vegeu ahí encara, i tallava segons la medida de la peça. Hi havia peces més grans, peces més petites. I entonces es tallava i ja es passava, això ja era qüestió, ja ho va fer el mató, això ja no era mà, a la màquina que era baixar i pujar i peça feta, baixar i pujar, per poder competir, perquè si no... Que va fer més mecanitzat, no? Els xinos ens van arruïnar. Però m'han ensenyat i tal, que tens plats, que així el que es dedicava més era fer el que eren plats i després pintar-ho. Això m'abuelo.
M'abuelo feia És ceràmica que són 3 artística. generacions, no? Sí. 5 generacions alfarers. Sí. I m'abuelo feia molt el pla de penjar, cacharros de raconeres molt boniques. Exportava en aquella època calcomanies alemanes i sobre una peça apegava calcomanies de pavos reals, feia meravelles. M'abuelo tenia unes mans, mon pare no es quedava darrere, mon pare també. Però en 46 anys va saltar i se l'ha acabat tot. I ens vam tenir que fer càrrec ja. Ma mare, jo tenia 14 anys, vaig tenir que s'ha d'estudiar i ara vam anar a la feina. Però bueno, ta mare i tu ho vau dur Això i endavant? 3 fanecades de fresat, mon pare ens va avisar i va anar tot avant. I les famílies que aneu també Els sobre la treballadors, marxa? així en esta casa el treballador ha sigut el primer. Si nosaltres ens anàvem mal, però us ho dic de tot cor, el meu treballador no li faltava el jornal. Nosaltres ja passaríem en préstamos, bueno, que fora ma mare i jo treballant. Però així el treballador ha sigut el principal. Perquè si falla el treballador, nosaltres necessitàvem una calor i ella no. Per cert, s'ha faltat fa 15 dies, en 91 anys. José Caldera, José García, li diem a ell. Ella treballava tota la vida con nosaltres. Després venien chiquillos d'estos que les mares dien està de vacacions i vull que sàpia el que és treballar. Els xiquets entraven en seguro també, que estaven 1 mes, 2 mesos treballant de vacacions i pensem, treballar, perquè claro, en estiu l'alfareria és molt pesada, així tot és sol, claro, esclavaves a treure fang, a lo que feia falta. I bueno, els xiquets diuen, collons, per això. Això és duret, És treballar. Vaig a estudiar, Ara estudio el que faig falta. Sí, ja són molts professors i moltes coses. Mari, quan va morir ton pare ja venia la senyora Matilde aquí a treballar. Quina Matilde? Matilde, la filla de l'avenida. No, de l'avenida no, vivia en el carrer Baix. Matilde la Velarda. Allà de... No, jo no l'he conegut a Matilde. No l'he conegut així treballant. Venia la meva cosina Nieves, la de mon tio José. Ella sí. I José, hi ha 3 treballadors que acabaven en ferris i venien a expulsar el gènere en una màquina que tenia com uns plumeros, que perquè quan eixia el gènere del fórmul que teníem ahí, eixia molta pols, perquè claro, la cendra de la llenya eixia molta pols. Entonces, antes de tu pintar la peça i tot, tenien que expulsar-la. I al meu venien fent un parell d'horetes, ens expulsaven. Que van remar, vamos, con tot. Con tot. Però van remar. I que salen a la serra i tot. Bueno, a mi me diu així. I aquest tipus de rajoletes, de pancetes feu, no? Sí, tarrina. Últimament nosaltres ens dedicàvem al meu home i jo tota floristeria. Tota floristeria. Després ho pintaven i ho encaixaven en ceràmica molt fràgil i servien per tota Espanya. Nosaltres vam servir per tota Espanya. Han treballat molt, si hace falta de nit, i també els xiquets a dormir, i nosaltres per acabar allà. Han treballat, però gràcies a Déu ells tenen la seva marxa. Ells no volien este ofici, el meu fill va voler estudiar enginyeria, la meva filla màrqueting i ara robòtica, que està donant robòtica, perquè també estaven explotant on treballava. Estaven explotant-la totalment. Estava directora de màrqueting de Vidal, no tinc vergonya de dir-ho, perquè el senyor jo l'he denunciat. El que va fer la meva filla no n'hi ha dret. I va dir, mama, com va perdre una xiqueta, que va tenir la primera xiqueta morta, va dir, mama, la vida... Jo vull, si tinc fills, criar-me-los, però no estar-me 10 o 12 hores treballant per este home que no em valoren res, perquè no me la valoraven res. I vaig dir, pues, cariño, t'apoyem en el que vulguis. I bueno, lo de robòtica de xiquet, més feliç, ella és la més feliç de món en xiquet. Bueno, me diu així que aquí no, jo soc María Sancho Olmo, però me diuen que és Mari. Y la de Casolo, ¿no? La ciudad de Enrique Casola y de María de Justo, que mi madre no volía ser María de Casola. La de Casolo sí, pero de Casola no volía. Ella era la de Justo. De Justo, exacte. Vaig néixer en el 59, o sigui que enguany faré 60, ja tinc 59, a 5 anys en esta casa. Meu apodo és Casolo, ja ho va dir Ricardo, i la meva família pues, és de Justo per part de ma mare, de 3 tendes de comestibles, i per així pues, la faré bé, perquè jo, els meus tios no tenien fills, vivien així baix, la germana de mon pare. Es vaig obrir el mando que... Sí. M'he oblidat. La meva professió ha sigut vàries.
He sigut alfarera 35 anys. Com era filla de la mà, pues, no tenia seguro i ara no tindré res. De vegades pensen que al revés, però bueno. A vegades pensen que al revés, i llavors dic que antes eren així els treballadors que eren molt alts. Però no m'arrepentis. Estic bé. Tanca ja? Sí. Bueno, va. Ara. Entonces, pues 35 anys estic treballant, després vaig estar molt mala, i és que esta feina, pues, encara que estem defendent lo de les dones i tot, però és una feina molt pesada. L'esquena, els braços, és molt de quilos, molts quilos. I al final vaig caure mala i vaig decidir muntar-me una floristeria, que algú potser se'n recordarà que jo tenia una floristeria. Degut a tant de treball, 4 anys va aguantar, però a mi m'agarra una somo d'infarto, el meu home li caia el monyo perquè portava això i després m'apoyava en la floristeria. Així que tancar de tanta feina. I ja me vaig quedar jo sense treball, però una persona que ha treballat tota la vida, pues, no pot parar. Això es començava a funcionar mal, perquè els xinos van clavar moltes peces de plàstic, i entonces, pues, i me vaig dedicar, vaig buscar treball encaixant en ferris, no tenia ni idea, però me vaig ensenyar. El primer dia vaig encaixar 35 bragues en paro. 35 bragues. I jo dic, pues sí, jo tinc que guanyar-me este jornal, però bé, pues treballaré, el que faci falta, sí que es tenen que estudiar. La bona qüestió, que ja vaig a parar pràctica, però Ferris va tancar. I me va agarrar Modest, una altra empresa. Però jo volia seguro. I tenia que pagar millor la meitat del seguro per poder treballar. Entonces he sigut treballadora. I m'he donat compte de tot el que està passant. Tinc una idea global molt gran de tot el que està passant. Soc conscient de tot. Curiosidades de l'oficio, pues, he treballat com una negra, però quiero treballar. Quan cobrava? Jo res, ma mare l'ama. Sa mare l'ama, una altra DADE. Administració d'empreses, pensa que ahir va eixir de la dona, va eixir l'administració d'empreses. Però no. La mare la que tenia el saquet era... Clar que sí. Jo portava l'hacienda, portava els impostos, portava tot. Però també perquè pensa que també sou, no sé, perquè sou més organitzades, o sou més responsables, o sou per lo menos, no sé. Les dones siguem molt dones, l'aprofitem per tots. Perquè jo ho sé, perquè en ma casa ha faltat mon pare, i mira que mon pare era apanyat, que això no n'hi havia per mi. Però una dona tira avant. Un home. Perdoneu, però busca la parelleta al costat perquè... Bé, hi ha de tot. L'horari de treball era exagerat. Ara sí, dissabte i diumenge era festa. Era pastís per a la família. Anàvem al camp, anàvem a fer sendes, perquè ens agrada molt fer senderisme. I per coses així. Això sí que ho entenc molt. Jo el que estic fent avui no ho he fet mai. D'un diumenge dir que sí a algú, però bueno, estic tots en la caseta arenguera esperant-me al dinar. Vols el porte? Bueno, jo me'n vaig en el cotxe en un bols. No, ara quan t'obrin... Aneu ensenyant el foc i fem res. Molt bé. Compaginava la família com podia. N'hi havia dies que no sabia, pobres, ni com se n'anaven vestits. Quan eren més padrins ja s'arreglaven ells. Però bueno, ho he portat tot avant. Jo el que dic, la dona ho porta tot avant. I el meu home m'ha ajudat molt també. Però ell estava molt volcat en la fàbrica, perquè es va deixar el seu treball, perquè veia que així necessitaven també un home, perquè és una feina, llavors ha dit, molt pesada. Doncs el meu home va deixar el seu treball i es va clavar així a treballar com un borro, i treballador que és, perquè males si no són, mals si són. Jo crec que el terme mig és de la virtut, però bueno, bé, era un treballador massa. He estat treballant fins als 40 i pico i després vaig estar 5 anys, doncs hasta farà 4 o 5 anys he estat treballant encaixant. No cobraré res de jubilació, no tindré res, només que medicines perquè sóc pare de llarga duració. Estic fitxant cada 3 mesos. Després de tot, el marit? Després de tot. Després encara... És molt fort. I tens que donar gràcies i tot. És molt fort i molt pesat. Perquè dius, xica, en l'home mal del cor que tinc, que ha tingut un infarto i tot, i dius, i que no tinc dret a res tota la vida treballant, però bueno. Tens els fills i tens... He anat a preguntar, els xiques tenen marxa, són feliços tots, per avant. I això més o menys són totes les preguntes que me pregunto. Si jo per una miradeta,
Porque per així, però ja vos dic, preguntar-me algo. Hi ha més classes de forn que soles el forn morú? Sí, està el forn morú, que és el de tota la vida, el dels àrabes, perquè és d'ells. I què és el que té de diferent dels altres? Mira, el forn morú té que ser a base de llenya. Així baix era tot un forat. El foc es tirava per baix. I així dalt era tot enorme, gran. El foc tenia que estar pujant la calentor a poc, amunt. I quan per els forats que n'hi havia per dalt, i sí en els flarets que es diuen, que són uns xorros forts de fum negre, però es veia ja un poc de flameta. Volia dir que el foc ja estava dalt, o sigui, la peça estava cuita. Ahí no n'hi havia piròmetres, així sí, en este forn, ni res que poguera medir-te, era a ull. El dia que t'enganyaves i no li donaves prou de foc, pues el gener notícia més cru. Entonces posaven els clients en el i feien, que les piezas se rompen. Ai, pues perquè és la cuita que mos deixa mal cuita. Molt delicat, el forn morú és molt delicat. I ja t'he dit, són prop de quasi 24 hores tirant nyenya. La llenya me la van pujar molt també, de serreries. I, claro, entonces ja mos van volcar i van dir, venen els xinos, els altres que fer dos cuites a la setmana, ahir cabrien unes 1.000 peces. I no podíem. Entonces van comprar el forn de gas, que tots els dies podes fer una cuita. El que tenia 2 vagonetes. El gas no portava en el botell de propano d'estes grans. El butanero les portava. Sí. Això eren vagonetes, les vagonetes, allà n'hi ha una, enganxades una, 3 l'altra. Mentre una estava comença, l'altra la 3. Està tot desfet. Està tot desfet. Ya caían 6 horas, ¿veus? Pero la capacidad del forn morú era mayor que esta. Más o menos igual. No, perquè posaven per alrededor i després, veus, la vagoneta esta és la que inicia, la 3 allà i entrava l'altra. Entonces, continuament estaves fent cuites. Això era més ràpid. Podies donar més servicis als clients. I ja vos dic que nosaltres servíem molt a Galícia, Madrid, Astúries, Andalusia, València, però han fet de tot. La noia de feina, jo me n'anava de comercial. Això anava jo a preguntar, també. Jo me n'anava de comercial. I què buscava empreses? Pues me n'anava a buscar o almacenes de flor, o floristeries, directament a la floristeria. El món no m'ha arribat. Així que sí, no tenim furgón entonces. Vamos a comenzar sense res. I si de Canals entrem a València. Alquilarem una furgoneta. I anem a casa. La carregàvem. Anem a Múrcia. Tota la nit de viatge. En el termo de cafè i tot. Pensa molta gent en Canals que jo sego la riqueta dels cojones. Morfem el cafè sentadets, esperàvem que obriren l'almacén, descarregàvem, cobràvem, a casa. Dinàvem, vam a València, deixàvem la furgona i en el tren on tornàvem. Imagina. Això ho hem fet així, normalment. Pues donen gràcies a Déu. I quan vostè anava de comercial, com la rebien? Com una empresària donava igual el sexe o alguna volta... Va tenir molt bé. També t'he dit que la majoria de floristeries estan més regides per les dones. Veuria de tot, Hi ha homes que tenen un gust especial per regar la flor. Però m'han atès sempre molt bé tots. Molt bé. En la vida ningú. Jamás. No. I clientes meues dones que mos han assessorat perquè mos veien dos crios, perquè jo tenia 23 i 27 anys. I m'ho assessorava esta dona de Madrid que era, i mos donava idees i mos... No, molt bé. En la vida m'han tratat mal ningú. Ni proveedors de pintura voler-se aprofitar de ma mare i de mi, no. Sols un client van tindre que mos prenia molt el pèl a ma mare i a mi perquè mos veia molta soletet. Jo amb 14 anys i ma mare en tenia entonces 45, pues entonces aquel tío se botava el género, no mos pagava, però estos senyores que tenen molt mala... Al final mos lo van deixar i...
és l'únic que mos tratava, però ni això. En la qüestió de dir, així no n'hi ha més, a hores prestes, fa el que vull jo. I en què basava la seva diferència per a que les compraren a vostès i no a altre que les podia oferir el mateix? Pues perquè jo anava directament de fàbrica. No hi havia ningú intermediari, perquè així a guanyar els diners són els almacens de la flor, que jo és el que més venia. Almacenistes de flor, almacenistes de productes de floristeria, de celofans, de cintes, d'etiquetes adhesives, això són almacenistes de flor. I al mateix temps tenien una carrina, també, clar, com un complement de la floristeria. I jo anava directament en preu de fabricar. I clar, vostè sabia del que parlava, perquè al treballar-la directament suposa que això també donaria una seguretat de com estava fet el producte. Jo m'agarrava el basset, m'agarrava totes les floristeries que n'hi ha, i ha fet això de comercial, de lo meu, de tot. Després me n'anava, repartia, guisava les carrines en una furgona, me'n tornava... Comercial, carregadora, venedora, fabricanta, o sea, tot. Vull dir, de tot. De tot. De tot un poc. Bueno. Però bé. Bueno, Mari, pues moltes gràcies. Digueu alguna coseta més? De part del Brot i de Peroleres. Thank you.